Comexi no és cap empresa de joguines ni de productes de gran consum, sinó un dels líders mundials en la fabricació d'una cosa tan desconeguda com les màquines per envasos flexibles. Des de la comarca de la Selva s'envien a tot el món aquests grandiosos i sofisticats aparells que són bàsics pels colors, el disseny i els missatges que es posa en el packaging. Ens ho explica Manel Xifra, president de la companyia. A Riudellots de la Selva hi ha la seu d'un dels tres gegants mundials en fabricació de maquinària per envasos flexibles. Comexi la va fundar el pare de Manel Xifra i va néixer a rebuf de la llarga tradició de la indústria paperera gironina. Amb gairebé 60 anys d'història, la companyia és un referent i exporta a un centenar de països el 97% de la seva producció. Quan parlem de maquinària, parlem d'inversió i d'increment de capacitats productives. Els grans mercats avui són sobretot països en creixement, països que hi ha una part important de la població que s'està incorporant al consum de productes envasats, i per tant, jo diria, la gran xifra de vendes nostres avui està a l'Europa de l'Est, a Rússia, a Llatinoamèrica, a Àsia, aquests són els grans mercats, no? A vostès en el seu sector no els ha passat com en altres sectors, com el de l'automoció, que la crisi i la reforma laboral d'alguna manera està allà abaratint els costos i, per tant, està fent més competitiu el sector. A nivell de costos, diguéssim, laborals, doncs tenim encara avui aquí en l'estat espanyol un avantatge competitiu. Però quan veiem un producte com aquest, l'incidència de la mà d'obra sobre aquest producte doncs és molt petita, perquè ja hi ha més d'un 50% són components tecnològics internacionals, no sé, motors, equips electrònics, etc. Jo, francament, crec que l'estat espanyol és avui en dia, a nivell de competitivitat laboral, no és aquest el problema que tenim. Jo crec que tenim més aviat un problema de poc teixit industrial, perquè el país ha crescut, diguéssim, cap a altres sectors, com ha sigut l'immobiliari, com han sigut doncs, uns sectors que s'han demostrat que tenien unes dimensions no sostenibles en el temps. Jo crec que el que s'hauria de fer ara és recolzar molt més tots els projectes industrials actuals, que n'hi ha molts que tenen capacitat de creixement. I què necessitaria, senyor Xifra, la indústria catalana per estar més potenciada? Què li fa falta ara? La indústria del nostre país no està recolzada en l'exterior a nivell de línies de financiació, a nivell de complicitat amb administracions que estan doncs, decidint inversions. O sigui, una mica s'està també com potenciant molt la iniciació a l'exportació i també s'hauria de fer dissenys específics per a empreses que avui en dia ja estan exportant. Si incrementem un 10, un 15, un 20% el volum d'aquestes empreses, evidentment, això són molts de llocs de treball de creació pràcticament immediata. No? A Comexi fan alta tecnologia. És una empresa totalment verticalitzada que controla la totalitat del procés de fabricació, començant per l'acer que s'utilitza per les bases de les màquines. La precisió ha de ser absoluta i aquest control és molt valorat pels compradors. Tenen un centre de producció al Brasil i també s'han fet grans a Europa amb la compra d'uns competidors italians. El sector de l'envàs està en plena transformació, amb la sostenibilitat ambiental com a prioritat en les inversions en recerca i desenvolupament. Un nivell adequat de packaging és molt més beneficiós pel medi ambient que la inexistència de packaging, perquè la quantitat de producte que es malmenaria abans d'arribar al consumidor final tindria un impacte mediambiental de consum energètic de produir-lo, de contaminació pel seu deteriorament, etc etc, molt superior a el que és el fabricar aquell packaging, no? Clar, perquè ara hi ha una certa crítica que quan arribes a casa amb les bosses del súper i comences a obrir paquets, te n'adones que hi ha un munt de matèria a reciclar o a no reciclar, no? I això és una de les crítiques que es fa a tota aquesta indústria del packaging. Sí, i és un, jo diria, un dels dos grans reptes que pensem que s'han de solucionar en aquests propers anys. Un és què se'n fa amb l'envàs un cop utilitzat i l'altre és fer que el procés de fabricació dels envasos sigui totalment sostenible. Avui en dia encara amb envasos flexibles s'està utilitzant un percentatge de tintes amb solvents molt alt. També hi haurà en el futur envasos que ens donaran informació sobre el contingut sí. I sobre l'evolució del contingut del que està envasat? Sí, sí, s'està treballant en el que es diu el packaging intel·ligent, en el sentit de, no sé, per exemple, que un producte congelat, si en un moment del procés de distribució
s'ha trencat la cadena del fred, doncs quedi detectat per una tinta, doncs que canviï de color. Al final, el packaging és el venedor silenciós en l'estanteria del supermercat. Llavors també s'està buscant molt com fer el més atractiu, amb efectes especials, amb freses especials. O sigui, realment és un món molt apassionant, no? Comexi ha dut a terme una important innovació en el sector introduint la tecnologia d'impressió offset als envasos flexibles, cosa que permet tirades més eficients i ràpides. Des del moment que el Departament de Màrqueting decideix llançar un nou envàs i té el PDF, diguéssim, de lo que és la impressió a fer, en qüestió d'hores són capaços d'imprimir, confeccionar l'envàs i tindre el producte envasat. Per això vam posar a la portada del diari per demostrar que això es feia en unes hores. La gent convidada arribava aquí a les 10:15 del matí i se li donava el producte ja envasat, producte acabat i envasat, amb el diari del dia. Perquè aquesta és la clau, no?, d'haver introduït la tecnologia offset en els paquets, no?, en els paquets flexibles. Aquesta és una de les claus. Una altra clau també molt important és que permet fer de forma competitiva tiratges molt més curts, perquè la forma d'impressió amb offset és molt més econòmica. Poden adequar-se molt més a les quantitats que realment necessiten. El cost d'aquesta màquina se situa entre els 4 i els 5 milions d'euros. Inversions elevades per les empreses compradores que fluctuen segons els canvis econòmics. Comexi factura al voltant d'uns 100 milions d'euros i, tot i la crisi, les perspectives són bones. I el que hem fet a nivell de Comexi és preparar-nos per poder reaccionar molt ràpid a decisions d'inversió. I pots trobar que durant un temps pràcticament no n'hi ha i en un altre moment se disparen. Vull dir, si no tens pas una capacitat de reaccionar molt ràpid, i hem invertit molt en preparar-nos per això. I el creixement que es preveu d'envàs flexible a nivell mundial permeten preveure una previsió de creixement important i, de fet, el nostre pla estratègic contempla pràcticament duplicar la nostra dimensió amb un horitzó 2016.